Hola, em diuen Eva Pons Casp. Soc presidenta de l'Associació de Fibromiàlgia Som Visibles de l'Alcúdia i patisc de fibromiàlgia. Me diuen Conxin Crespo. Soc veïna de l'Alcúdia, patisc fibromiàlgia i fatiga crònica. Hola, soc Esther Pedrosa, soc psicòloga i porto les teràpies de grup de l'associació Som Visibles. La fibromiàlgia és una malaltia que vesteix de dones i que es caracteritza per ser un dolor de tipus musculoesquelètic. A més és un dolor que és crònic, és a dir, és un dolor que ens va acompanyar al llarg de la nostra vida. Les causes es desconeixen i que a més no es detecta en les proves diagnòstiques perquè no hi ha a la base una inflamació. És un dolor que es causa perquè d'alguna manera el nostre cervell està amplificant les senyals habituals de dolor. Comencé a trobar-me mal a poc, moltes cosetes, una darrere d'una altra, fins que finalment no era jo. A veure, jo portava molt de temps en dolor, en insomnio i un poc loca perduda. No era jo en ningú dels aspectes, ni en l'humor, ni en el caràcter, ni en la voluntat, ni en la faena. I després de molt de calvari, conforme passem totes, de metge a metge, especialista, me diagnosticaren que tenia fibromiàlgia i fatiga crònica. No te ixen ressonància, no te ixen TAC, no ixen res. Més bé és al contrari, quan veuen que està tot bé, però que tu patisses i tens una sèrie de símptomes, tots aquests símptomes units a ells els dona la malaltia de la fibromiàlgia. Estem d'alguna manera en una malaltia que és molt nova per a molts, sobre la que hi ha moltes creences i actituds negatives, de vegades també per part dels professionals que els atenen, perquè no troben les causes biològiques, és un dolor que no es veu, que no es pot constatar. No li té que importar el que la gent opini d'ella. Ella està malalta, en que aquests altres no s'ho creguen, perquè això jo crec que és el que més ens afecta. Conviure amb un dolor crònic no visible i de causes desconegudes normalment ve acompanyat de sensació de no saber què va passar, no saber què ens està passant, el peregrinatge mèdic, la incomprensió de la gent. No estan conscienciats ningú de tots, ni família, ni societat, ni laboral, no estan al 100% ni al 50% tampoc. Que no està reconegut com una malaltia. Diuen que sí, però no, perquè baixa per fibromiàlgia és que no te'n fan. Te fan una baixa per una lesió, perquè te fa mal l'esquena, perquè estàs molt cansat i potser tens una anèmia molt gran i no pots treballar, però per això no. Se fa difícil tot, se fa difícil la feina, se fa difícil la feina de casa, a vegades te molesta que te parlen, tot, te mediques més i a la marxa. Entonces, clar, molta gent està lluitant perquè està malalta i no li ho reconeixen. O sigui, el dret de tu agarrar una baixa perquè estàs malalta és que ni això pots fer. Passes de ser molt activa, com era jo, i de jo no necessitar a ningú, a quan anar a comprar necessita el meu home per anar a carregar la compra. I ja està, perquè jo tot aquest esforç ja no puc fer-lo. Nosaltres, a part de que volem treballar, volem dur la nostra casa, la nostra família, l'associació per nosaltres també és una càrrega afegida. El que tenim és molta voluntat i molt bones companyeres, perquè quan una falla, ahí està una altra. Estan dient-li a la malaltia d'alguna forma que van a fer alguna cosa en ella. No sols és la malaltia la que fica les traves a diari, sinó que els pacients fan alguna cosa per intentar controlar i manejar els reptes que suposa la malaltia. Ens han fet molt amigues, molt companyes i intentem passar-ho bé, no fer de la malaltia estar sempre, ai, que mal estic i no me trobo bé, no. Tot el que t'aporta benestar no hauries de deixar de fer-ho, perquè l'estar sempre patint dolor i malestar, això t'agota. I quan fas coses que t'agraden, és com una via d'escape. Per això jo penso que se hauria de donar a conèixer més, investigar més, i nosaltres no volem anar per la vida com que estem males, volem estar bé. Jo no demano estar mala ni que ni privilegis de res, però el que n'hi ha, hi està.
Pense que és un recolzament molt gran que tenim en el poble per a tirar del carro, per arrastrar a les altres persones i dir no, així estem nosaltres, anem a parlar, anem a veure quines coses funcionen, anem a fer una aposta en comú i anem entre tots a ajudar-nos uns als altres. L'associació Som Visibles està fent una impagable tasca precisament per visibilitzar la malaltia. Des de l'Ajuntament estem ajudant i ajudarem sempre a fer aquesta tasca, a visibilitzar la malaltia. Jo diria, i així em posaré en paraules del poeta, que tot està per fer i tot és possible.